El nostre objectiu és facilitar la proximitat d'aquests parcs al gran públic, que és el que sol viure al voltant d'aquesta àrea metropolitana. Ho hem d'aconseguir que sigui el màxim de sostenible, i la millor manera de vetllar per aquest medi ambient és que els nostres usuaris, el que vol descobrir els parcs, ho facin a través del transport públic, sortint de casa a peu, agafin el tren, agafin un bus, s'apropin al parc, agafin un altre bus, puguin baixar en un punt determinat del parc. Els bitllets senzills són vàlids per tot el dia, per pujar i baixar de l'autobús tantes vegades com l'usuari desitgi, a un preu de 2,20 euros al dia i gratuït pels nens fins a 12 anys.